L'Anella Verda compta des d'aquest diumenge amb 200 arbres més. L'Associació Naturalista de Defensa de l'Arbre ha organitzat una sessió matinal de replantació al Pla de la Masia de Can Figueres, un espai situat sota el camp de golf i a tocar del torrent de la Batzuca. Una vuitantena de terrassencs de totes les edats han seguit la crida feta per l'entitat i s'han aplegat per col·laborar en la replantació d'un total de 207 arbres cedits per l'Ajuntament de Terrassa. Pins pinyoners, alzines, roures i pollancres que s'hauran d'adaptar ara a un nou terreny. Es tracta d'una zona especialment afectada per la ventada d'ara fa 5 anys, al desembre de 2014. En total, es calcula que aquell temporal va fer caure 120.000 arbres, una quantitat que des de llavors es va reposant mica en mica. Tant des de l'Associació Naturalista de Defensa de l'Arbre com des de l'Ajuntament entenen que la repoblació forestal de l'Anella Verda ha de proporcionar a la ciutat tant beneficis mediambientals com socials. Agafen el CO2, ens donen oxigen, són un bon lloc on es posen els animals per fer les cries, perquè les arrels dels arbres s'agafen la terra i impedeixen que hi hagi erosions, bueno, per lo que fa falta un bosc. Tot el que sigui contribuir en enriquir aquesta Anella Verda de Terrassa, que volem que gaudeixin totes les terrassenques i els terrassencs, doncs és una aportació de tipus també social que fem en aquest cas al medi natural, a l'Anella Verda i per tant també a la ciutat. La jornada ha començat amb unes breus explicacions teòriques sobre el perquè de l'acció i la manera com s'havien de replantar els arbres. Tot seguit, els voluntaris han agafat les eines que se'ls ha proporcionat i s'han disposat a plantar el seu exemplar al punt escollit,